Ja porteu 2 minuts. Déu-n'hi-do que han aguantat. Sempre sota l'aixopluc de l'Ajuntament i des de fa un parell d'anys també de la Fundació Jacint Verdaguer, dirigida per el molt professional equip de la Casa Museu que dirigeix la Carme Torrents. Aquesta perseverància, unida als 40 anys d'història de la Casa Museu Verdaguer, el museu literari més antic del nostre país, ha obligat a l'actual equip de govern municipal i també els membres de la Fundació Verdaguer, en una barreja d'orgull i d'atreviment, a pensar en 3 objectius clars de futur immediat. En primer lloc, el de potenciar definitivament la marca cultural Verdaguer. Volem que molta més gent conegui no només l'obra de l'excels poeta, sinó també l'entorn on es va desenvolupar una gran part de la seva vida. En segon lloc, aconseguir el reconeixement legal, sabent que no és fàcil, de les festes Verdaguer com a festes nacionals de Catalunya. Només cal veure l'ampli ventall d'activitats del programa festiu d'aquest any i dels darrers anys per entendre el perquè de la nostra legítima reivindicació. Finalment, el tercer objectiu clar és el de l'ampliació de la seu de la Casa Museu. Aquesta, senyor conseller, se'ns ha quedat petita i a hores d'ara hi ha masses projectes de qualitat pendents d'execució per manca d'espai. I no ens ho podem permetre ni nosaltres, els folguerolencs, ni el país. El Padró de Verdaguer és el centenari del naixement de Rodoreda, nascuda el 1908, l'any anterior a la setmana tràgica que frustrà el moviment de solidaritat catalana. Quanta guerra, quanta pedra extreta de la pedrera de l'idioma no evoca aquesta coincidència de centenaris. El Padró de mossèn Cinto a Folgueroles farà de padró de pedra 100 anys més, indefinidament després dels 100 anys que porta. El padró de la pedrera de l'idioma és l'índex que assenyala l'espai de comunicació. Si crear un lloc de memòria en un espai públic era abans funció de la política cultural pròpia dels segles XIX i XX, el repte de les polítiques culturals del segle XXI és crear espais escrits, dominis, per als lectors de llibres digitals i de pantalles líquides. Quan es va inaugurar el Padró, el poeta tenia pocs lectors de lletra impresa en un món on l'analfabetisme era generalitzat, però tenia lectors d'imatge com els de les catedrals medievals que llegien la Bíblia en els vitralls. Capitell substitueix la lectura de lletra per la lectura d'imatge. Les cançons tradicionals arriben per l'oralitat a les pantalles, nous i lletrats, i tanmateix nous lectors. La monumentalització de Verdaguer a la geografia catalana continua activa. I acabo amb un últim apunt. Des del primer padró de Lloret de Mar a la Marina de la Selva, inaugurat l'any 1904, fins al penúltim que s'ha d'inaugurar al món, a l'Alta Garrotxa, ara el més en gran. Quin serà el següent? Quin serà l'últim? N'hi haurà d'últim. Què revela d'inacabat, d'incessant apadronament del poeta? Quina continuïtat reclama, sinó la del seu compromís picapedrer, Verdaguer, que té centenars de documents, i aquest padró vestit en pedra de Folgueroles, en pedra de Verdaguer, de l'univers pedrera. Fa 100 anys que pedra i picapedrers hi són, que hi serem 100 anys més, empedreïts a l'apadronament cap a un nou segle, en moviment amb el nou segle, movent-nos amb l'espai que es mou al nostre entorn, amb l'espai d'aquesta plaça oberta a l'infinit, per nosaltres i per als successors de nosaltres, cridats a picar pedra.
la invitació a aquest centenari especial i poder assistir a aquesta festa que any rere any evoca la figura de Verdaguer i el vincle entre Verdaguer i el municipi. Jo crec que de Verdaguer el que ens ha d'impressionar en la perspectiva del temps és el salt que suposa la seva obra respecte al context en el qual aquesta obra s'ha de desenvolupar. És a dir, quina és la tradició a la que ell pot vincular-se i quin és el vol d'aquella tradició i, en canvi, el vol que ell pot emprendre tan molt més alt. I això és el que sorprèn, és a dir, aquesta distància sideral que hi ha entre l'ambició, la qualitat de la seva obra i, en canvi, l'obra a la qual ell va poder tenir accés dins de la nostra pròpia tradició literària.